Tenim amb nosaltres la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, la senyora Marta Romira. Molt bon dia. Molt bon dia. Ahir vam poder veure ja que Jordi Pujol ha trencat el seu silenci eh, a Caralps. Va dir que estava a disposició de les instàncies jurídiques i tributàries, però que això d'anar al Parlament encara s'ho havia de rumiar. Què li sembla? Doncs que s'ho rumigui bé, perquè jo crec que... Nosaltres creiem, vaja, que està bé que l'expresident Pujol doni explicacions de la nota, una nota de premsa que un dia vam conèixer i que ho faci, que ho faci en seu parlamentària, que és allà on rau la sobirania popular del poble de Catalunya, creiem que els ciutadans de Catalunya es mereixen sentir les explicacions de forma directa i creiem que ell té prou respecte a les institucions públiques i democràtiques catalanes com per eh, donar explicacions al Parlament de Catalunya, per tant, esperem que sigui així. Això vol dir que si ell no hi va eh, de moto propi, per iniciativa pròpia, Esquerra donaria suport a una comissió d'investigació que l'obligués en el Parlament? Nosaltres mai ens hem tancat a donar suport a una comissió d'investigació. De fet, vam coincidir amb la majoria de grups a la Junta de Portaveus en dir que primer volia que podíem escoltar, Uh, directament l'expresident Pujol en aquesta compareixença, i després uh, una de les possibles conclusions de la compareixença era obrir una comissió d'investigació al Parlament. Nosaltres creiem que, clar, haurem de fer el pas, i tan aviat com sigui possible, si aquesta compareixença no es produeix, i no, no només donarem suport, és a dir, signarem, entrarem la petició que hi hagi aquesta comissió d'investigació, i a la línia que van apuntar alguns grups, com per exemple la CUP, el David Fernández, va plantejar una proposta que ens sembla molt adequada, una comissió d'investigació del frau fiscal a Catalunya, que no només inclouria un cas com aquest, d'evasió d'impostos segurament, sinó d'altres casos. Ens sembla que podria ser doncs, una bona comissió d'investigació Tenint en compte algunes dades que venen al cap, eh? com per exemple un informe d'Intermonoxfam de, eh, que deia aquest any no? que l'evasió fiscal, el frau fiscal a Catalunya era per valor de 16.000 milions d'euros anuals. No? I per tant, ens sembla que Tenim dret a acabar d'ajudar a qui sigui a fer la recaptació dels impostos i la persecució i l'inspecció que convingui. El Parlament crec que podria fer una bona funció d'investigació i d'inspecció en aquest sentit. Però si l'expresident Pujol ja hi va eh, per voluntat pròpia, no caldria la comissió d'investigació o una cosa no descarta no l'altra? No ho descartem, no ho descartem. De fet, pot ser una de les conclusions de la compareixença. El conseller Santi Vila va dir ahir que eh, segurament seria millor per l'expresident no anar al Parlament perquè allà patiria un escarni. Això dependrà de cada grup i, evidentment, nosaltres farem la feina ben feta i crec que aquesta no ha de ser una excusa per eh, que l'expresident Pujol no vingui en seu parlamentari a donar les explicacions. Joan Herrera, per la seva part, va demanar que la Generalitat s'impliqués que anés més enllà i que es presentés com a acusació particular en la causa judicial que ara, on, on ara només hi ha una organització d'ultradeta, que és Manos Límpies. Creuen que la Generalitat, el govern, hauria de fer aquest pas? A la mesura que veiem que clar, el greuge produït per aquesta evasió fiscal doncs, afecta els cabals públics a Catalunya, doncs, segurament s'hauria de fer un pas en aquest sentit, en aquest cas, i tants d'altres casos, insisteixo, eh? Eh, la mateixa informe d'Intermonoxfam, per exemple, deia que el 90% dels impostos els paguen les famílies, les classes treballadores i populars al nostre país i que només un 2% ho fan les grans empreses. I és precisament en, en aquest 2% on hi ha més evasió fiscal. Per tant, sí, jo crec que s'han de començar a fer passos exemplars en el nostre país que vagin en aquest sentit i segurament segurament, la millor oportunitat de totes, que això no obsta ens posem a fer feina, eh? però la millor oportunitat de totes també és construir aquest nou país que tenim al davant, um, amb totes aquelles eines i instruments per fer que això no passi, com un isem de pròpia, doncs, que faci com fan molts països nòrdics, que és posar sancions exemplars i perseguir també el pagament de les sancions, perquè hem de tenir en compte que l'estat espanyol un 70% de les sancions o del frau fiscal que es detecta no acaba bé, no acaba, diguéssim, revertint ni en el pagament de les sancions ni en el recobrament d'aquests impostos que s'han abadit. Per tant, bueno, tenim una oportunitat a les nostres mans eh, en la construcció d'aquest nou país per fer-ho molt diferent. Ara parlem d'aquest eh, procés sobiranista, però abans també li voldria eh, remarcar unes paraules que ens va dir el president dels inspectors d'Hisenda, de la Hisenda Espanyola, eh, dimecres passat, eh, on va dir que en el cas Pujol s'està posant ara el focus de la investigació de l'agència tributària i que segurament això només era la punta de l'Iceberg. Temen que això pugui ser així? Doncs ja ho veurem, precisament per això demanem les compreixences i demanarem a la comissió d'investigació. Però preguntava si temen, si això pot ser així, perquè ahir la presidenta d'Òmnium deia que el cas Pujol està afectant el procés sobiranista. Clar que l'efecte, jo crec que ens dona un argument més eh, doncs per fer-nos independentistes, enterrar l'autonomisme de tot per tot, construir un nou país que faci que això sigui impossible, que es persegueixi fins al final, construir una nova visenda pròpia que es basi en la confiança, en la inspecció i en les sancions que corresponguin. Per tant, jo crec que sí, que ens dona arguments i que afecta el procés sobiranista i hem de fer que les afecti en positiu i que, per tant, la gent digui que no podem tolerar que al nostre país passin aquestes coses i que la gent sàpiga que té a les seves mans una oportunitat per construir un nou país millor... A banda, insisteixo, eh, que això no serveixi d'excusa per perseguir el que hi ha en aquests moments eh, i els indicis que tenim en aquests moments sobre la taula de frau fiscal, fins i tot eh, pel que afecta l'expresident Pujol, amb tot el dolor, la, la decepció, però a la vegada amb tota l'exigència i la rigorositat d'un doncs, cas, cas com aquest exigeix. No? Malgrat aquests altres casos que vostè esmenta, en dedueixo, puguem deduir de les seves paraules que voldrien que del cas Pujol eh, es fes una, una acció exemplaritzant? De tots els casos, és evident, clar. I aquest uh, no és una excepció. Sí que sembla que des de Madrid s'estan doncs, uh, creixent amb, amb, amb totes les conseqüències d'aquest cas i per tant estem sentint certes, uh, certs comentaris, certes intervencions polítiques per part del govern espanyol, del Partit Popular, del PSOE, etc. Creu que s'ha trencat aquest diàleg obert amb què el president Mas va sortir uh, content de la trobada amb el president Rajoy i que ja s'ha trencat aquest diàleg obert? N'hi ha hagut de dir a la cobert? <laughs> jo de vegades m'ho pregunto, perquè em sembla que aquí eh, bueno, fa molt temps que tenim sobre la taula un mandat democràtic legítim eh, en el que gairebé un 80% de la gent que va anar a votar en unes eleccions històriques, perquè van ser les eleccions en què van anar a votar més gent, doncs es va decidir, els catalans vam decidir que volíem votar per, de, per decidir el nostre futur polític, no? I aquest mandat democràtic fa gairebé dos anys que hi és a sobre la taula i de diàleg a la cobert jo no n'he vist gaire per part del govern espanyol per no dir gens, diguem-ne. Per tant, bueno, ens han obligat a fer el nostre propi camí i negant-nos el diàleg i la negociació i, per tant, jo crec que nosaltres ens devem el mandat democràtic que tenim sobre la taula, sentim l'obligació de complir aquest mandat democràtic. De fet, creiem que la consulta és la millor eina que tenim perquè la consulta hi dona suport a eh, una gran majoria social, i dona suport els, les patronals, als sindicats, i dona suport a moltes entitats de molts sectors diversos. Eh, tenim un acord polític entorn de la consulta de sis forces polítiques a Catalunya. Per tant, jo diria que estem davant d'una consulta legal perquè tindrem l'instrument legal necessari. Estem davant d'una consulta acordada, allò que es diu tantes vegades, una consulta legal i acordada. Doncs ja la tenim. La consulta que tenim és legal i és acordada perquè hi ha sis forces polítiques que hi donen suport, perquè hi ha una àmplia majoria social que hi dona suport, i per tant és el millor instrument que tenim que els ciutadans votin de forma directa per decidir el futur polític del nostre país. Serà legal quan s'aprovi la llei de consultes. Uh -huh. En qualsevol cas, ahir el conseller Vila ens deia que si aquesta llei de consultes eh, quedés impugnada i per tant sospesa al Tribunal Constitucional, el president Mas hauria perdut aquesta legitimitat, aquesta legalitat que reclama i que treure les urnes el 9 de novembre aleshores no tindria cap interès polític. I això què vol dir? Que el mandat que tenim sobre la taula no és legal? El mandat democràtic que Marn amana de les urnes les passades eleccions al Parlament de Catalunya, aquell 25 de novembre del 2012, vam anar a votar, vam decidir entre tots que volíem tornar a votar per fer una consulta. Això no és legal? O sigui, ens vam presentar amb uns programes electorals que no eren legals? el fonament de que els ciutadans de Catalunya puguin votar, el dret de vot als ciutadans de Catalunya el tenen i no depèn de 12 magistrats del Tribunal Constitucional imposats per una majoria parlamentària de PP, PSOE. El dret de vot dels ciutadans de Catalunya no depèn de 12 magistrats del Tribunal Constitucional i aquest dret de vot que nosaltres vam elegir exercir les passades eleccions al Parlament de Catalunya, que ha del qual en tenim aquest mandat amanat de les urnes és legal, no? També. I és legítim, oi? També. I és democràtic, oi? També. Perquè ningú ha impugnat el resultat d'aquestes eleccions. Per tant, de quina legalitat estem parlant? De la que decideixen 12 magistrats elegits per al el PP i el PSOE al Tribunal Constitucional? Nosaltres defensarem el dret de vot dels catalans fins al final. Fins al final. I aquesta consulta s'ha de fer al marge de que digui el Tribunal Constitucional perquè el dret de vot el tenim i no ens el pot negar ningú. I l'exercici del dret de vot pertany als ciutadans de Catalunya. Algú es pensa que Esquerra Republicana no farà tot allò que tingui a les seves mans per defensar el dret de vot als catalans? Algú es pensa que nosaltres renunciarem tan fàcilment al dret de vot als catalans després del que ha aconseguit tants anys i tants esforços aconseguir aquest dret de vot? Fins al final. Fins al final vol dir el 9 de novembre? El 9 de novembre, el 9 de novembre perquè aquest és l'acord polític que tenim, perquè hi ha un pacte entre sis forces polítiques catalanes d'un mandat democràtic que tenim amenat de les urnes, i aquest pacte polític diu que el 9 de novembre els ciutadans de Catalunya votarem amb una pregunta determinada i amb un dia, que és aquest, el 9 de novembre. I els pactes polítics hi són per complir-los. I a més, quan són pactes que refereixen a mandats democràtics amenats per les urnes, quan són decisions dels ciutadans de Catalunya per una majoria extraordinària, gairebé d'un 80% dels ciutadans que van anar a votar. Per tant, el 9 de novembre votarem. I votarem també perquè ho tenim tot per votar. I ho tenim tot a punt per votar. I perquè és cert, hi haurà la llei de consultes per de fonaments jurídics. Per votar el 9 de novembre n'hi ha moltíssims. La llei de consultes n'és un, que emana de l'Estatut i, per cert, mana de la Constitució espanyola. Per tant, votarem el 9 de novembre amb la llei de consultes, amb qualsevol altre argument, pretext jurídic, votarem perquè tenim les urnes, votarem perquè tenim la informació censal, votarem perquè ho tenim tot, perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar. Tenim aquesta majoria social, tenim un mandat democràtic, tenim eh, una, un consens entorn de la consulta, extraordinari de sindicats, de patronals, de ciutadans, d'entitats, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Què passa que aquest consens, quan sentim les paraules d'un conseller del govern de la Generalitat que diu que eh, sense eh, l'aval del Tribunal Constitucional seria un divertimento, i va dir aquesta paraula textualment, treure les urnes el dia 9 de novembre no els hi entra cap dubte en aquest sentit? Cap ni un, perquè nosaltres ens devem allò que han decidit els ciutadans de Catalunya les a les urnes. Però les urnes les traurà el govern. Ja, exacte. I si però... el govern hi ha un conseller que opina això i el president Mas finalment no treu les urnes el 9 de novembre, vostès són capaços fins i tot de fer caure el govern? Per què vol dir això? Vol dir que no tenim un govern a la Generalitat preparat després de 30 anys de democràcia al nostre país i d'organitzar eleccions cada 4 anys per organitzar una consulta el 9 de novembre. Vol dir que no tenim un govern preparat per posar unes urnes, obrir uns col·legis electorals, tenir la informació essencial, sense la disposició. Vol dir que no tenim un govern preparat per, per això. Jo crec que sí i a més a més em consta que la logística s'ha portat a terme, que està tot a punt i per tant, res em fa pensar que el 9 de novembre no es pugui votar. No m'imagino com, com algú pot impedir que votem el 9 de novembre. És que no m'ho no puc imaginar. No és només imaginar? impedir, és el fet de que pot ser que el president decideixi el govern no treure les urnes perquè consideren que no tenen la legitimitat que els hi dona el fet que la llei que els avalaria per treure-les doncs estigui recorreguda i sospesa pel Tribunal Constitucional. Que no ho dic jo, vull dir que ho diu un conseller del govern que és el qui ha de fer aquesta acció el dia 9 de novembre. Qui decideix la legitimitat les urnes de les passades eleccions i el mandat democràtic que tenim damunt de la taula, qui decideix la legitimitat democràtica, les urnes o el Tribunal Constitucional? D'aquí de depèn que els catalans votem, de la decisió que hem pres les passades eleccions al Parlament de Catalunya, perquè aquest mandat ningú l'ha impugnat, aquest mandat està sobre la taula, fa dos anys que treballem per complir aquest mandat, o 12 magistrats del Tribunal Constitucional eh, imposats per una majoria parlamentària al Congrés Espanyol del Partit Popular i el PSOE, que sabem perfectament quina és la seva voluntat política. Farem tot el que estigui a les nostres mans perquè el 9 de novembre es voti. Si malgrat tot no es pot votar, quina seria la postura aleshores d'Esquerra Republicana? Votar. <laughs> votar... votar en un altre moment, és a dir, en unes votar eleccions no... publicitàries. Uh, no, s'ha de votar el 9 de novembre, hem de poder votar el 9 de novembre. I nosaltres no hem de ser el... els que limitem la possibilitat de votar el 9 de novembre tothom ha de defensar el dret de vot fins al final i més els que hem signat el pacte polític perquè això passi i hem rebut els vots dels ciutadans per fer que el 9 de novembre es voti. Tothom fins al final dins del mateix vaixell i no no s'hi val abandonar aquest vaixell del dret de vot als catalans i menys fer-ho abans d'hora, quan encara ningú ens ha dit, ningú ens ha prohibit que no es pugui votar el 9 de novembre. Si sí, Convergència i Unió el govern l'abandona, quines serien les conseqüències? Per part d'Esquerra Republicana, continuar treballant per la independència d'aquest país i utilitzar tots els drets democràtics per defensar que la independència es guanyi de la millor manera possible. I quina és aquesta manera? Votant en una consulta, en un referèndum. Perquè ens sembla que és la millor manera que els ciutadans de Catalunya, de forma directa, escollin el futur del país votant. És una cosa tan ordinària com aquesta, com el dret de vot reconegut en la majoria d'estats democràtics en plena Europa del segle XXI i si això no és possible, al final declararem la independència, i ja veurem quina és la millor manera. Però nosaltres eh, treballarem incansablement per la independència d'aquest país. Com es pot declarar la independència sense passar abans eh, per una votació? Doncs per, precisament per això, el 9, és 9 de novembre. Seria impossible, per tant, declarar-la ja. sense passar abans per un referèndum, una consulta o unes eleccions. Plebiscals. Ja en parlarem, d'això. Primer hi ha d'haver el 9 de novembre. Uh... I el que nosaltres defensem és uh, la consulta, perquè insisteixo, la consulta és la millor eina que tenim, perquè és la que té més consens social polític al nostre país i perquè fa que els ciutadans de Catalunya ho decideixin directament. En qualsevol cas, hi hagi o no hi hagi consulta el 9 de novembre, tard o d'hora hi haurà unes eleccions, i l'última enquesta del CIS eh, marcava que Esquerra ja superava, un altre cop, Convergència i Unió, ja la va superar a les eleccions europees, i per tant, segons pronostica el Centre d'Investigacions Sociològiques eh, de l'Estat espanyol, a les eleccions al Congrés també la superaria. Mm, aquesta eufòria continuarà o creu que en algun moment es desinflarà? Bueno, jo no la noto, aquesta eufòria, no? <laughs> Jo crec que, en fi, nosaltres ara aquí no estem per mirar enquestes que afecten a partits polítics, ni a de partits polítics. Jo crec que tenim sobre la taula un mandat uh, que està per sobre de personalisme, sigles de partits polítics, etcètera, que és un mandat que ha decidit el poble de Catalunya, que és votar per decidir el futur polític. I en això estem treballant. Per tant, les enquestes queden en un segon terme, absolutament. Què li sembla aquesta refundació que estan engegant a Convergència i Unió. Ara ja parla el nou coordinador general de convergència, de moure's cap al centre Durant i Llei de Unió també volen anar cap al centre, fins i tot cap al centre esquerre. temen que puguin acabar envaïnt el, el seu espectre polític. Mm, que facin el millor que puguin, que ho facin en un moment de gran responsabilitat pel país, doncs tenim present que tenim a sobre un repte històric, que és fer que els ciutadans de Catalunya votin i que, per tant, no perdin l'orientació en aquest sentit, insisteixo, és molt important que ara tots estiguem sempre en política, eh? perquè jo crec que l'orientació ha de ser els ciutadans, les entitats dels ciutadans, per això ens dediquem en política la majoria de nosaltres per trobar la millor manera d'ajudar els ciutadans i les seves necessitats, i creiem que això passa per la independència ara ineludiblement al nostre país, però sempre hem de tenir present això, però ara encara més. Per tant, no sé, ja l'he dit abans, jo crec que les sigles dels partits polítics en aquest moment tan important s'han de deixar de banda, que això no vol dir no deixar-hi la ideologia i el projecte de país, i, i hem de sumar com sigui per fer que aquesta consulta se celebri i que siguin els ciutadans que decideixin com volen aquest futur país. No? Per sumar, fins i tot, amb aquesta nova força política de del PSC, que s'ha de formar ara a la tardor, en avancem amb Nova Esquerra Catalana, ja van incorporar Ernest Maragall a les llistes a les eleccions europees, hi haurà algun moviment per absorbir aquesta nova força política que s'ha de formar i que segurament liderarà Joan Ignasi Helena? Jo crec que el país està en moviment, el mapa polític del país està en moviment i que el que està fent la majoria de ciutadans és que els partits polítics com a actors, no, conflueixin en allò que és la centralitat política del país, que és treballar per, en fi, per la independència, treballar perquè els ciutadans puguin votar i decidir i, i això ho anirem veient. I, I jo crec que els nostres esforços han de ser, en aquests moments, doncs, per a, de cara al 9 de novembre, ens hem de concentrar en això i en fi, hem de fer que, que la majoria social que defensa el 9 de novembre, el votar i la independència cada vegada sigui més gran en, la, en, les, en les formes que es vagin trobant, que crec que, que ja aniran confluint. De moment, l'Oriol Junqueras va dir que encara no tenien sobre la taula l'opció d'entrar al govern que Convergència i Unió reiteradament doncs, els han anat oferint. Molta gent diu que a Esquerra li fa com por governar quan ens, ens sigui encomanada la tasca de governar, ho farem amb moltíssima il·lusió, amb moltíssima esperança, entre altres coses, perquè voldrà dir que existirà un govern de transició nacional, voldrà dir que haurem declarat la independència, voldrà dir que si no ho haurem fet abans, ho haurem fet amb el govern d'Esquerra Republicana, voldrà dir que hi haurà una majoria social a aquest país que haurà entès que la millor manera de treballar per al futur col·lectiu és fent-ho amb tots els recursos, disposant de tots els recursos i fent-ho amb totes les competències, amb les planes competències d'un govern, perquè de ben segur que estaríem en una situació molt diferent de la que estem ara en, molta, en, en molts contextos, no?, Eh, quan eh, ara arriba a finals d'any i veiem que tornarem a tenir problemes no? per, eh, en fi, per plantejar uns pressupostos de cara al 2015, que aquests pressupostos hem dit mil vegades que no poden ser, que nosaltres no tornem a donar suport a uns pressupostos autonòmics. Ja ho vam dir la darrera vegada perquè ens semblen que no són els pressupostos que es mereixen els ciutadans de Catalunya i a sobre, en aquesta situació, en aquest greu context de crisi, eh, uh, és que és impossible, el nostre país no ho aguanta més, no? Ho explicàvem molt bé quan intentàvem explicar què significaven les retallades que ens imposava el govern espanyol en format d'objectiu de dèficit, la, els passats pressupostos, si això es torna a repetir, en fi, és impossible, és que és impossible que es pugui tornar a repetir, no? perquè estarem parlant de, fi d'unes xifres que ens obligarien a plantejar un país tancant sis hospitals públics, sis universitats públiques, prescindint de recursos públics com, per exemple, els Mossos d'Esquadra, els bombers, no? perquè en fi, la imposició del govern espanyol en forma de retallades als pressupostos de la Generalitat, fan que siguin sostenible el, el país. Per tant, en fi, ens esperona, tot ens esperona moltíssim, a treballar per la independència del nostre país i per fer que els ciutadans votin i així ho decideixin. Per tant, amb tots aquests condicionants que vostè deia, és eh, molt difícil que Esquerra entri al govern, com a mínim abans del 9 de novembre. Ja ho veurem, les circumstàncies ho diran, i jo repetiré el que hem dit mil vegades. No? Però abans del 9 de novembre uh, és impossible que, que tinguin més marge de maniobra com a govern per poder decidir segons quines qui coses. Qui sap, no? Qui sap. Qui sap, entrem en un camí de, bueno, de, de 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 dels últims mesos abans d'aquest 9 de novembre i nosaltres ho hem dit sempre, farem el que calgui perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar i decidir, farem el que calgui per aconseguir la independència del nostre país. I això què vol dir? Això vol dir que vam fer el que calia passades les últimes eleccions al mes de novembre i vam trobar la millor fórmula que, que, que vam poder imaginar, que és aquest pacte d'estabilitat al Parlament de Catalunya, que permet eh, donar prou estabilitat a un govern, malgrat no sempre acabem votant el mateix, perquè no ens entenem en tot, perquè ideològicament som actors molt diferents, però intentem donar estabilitat al govern, perquè és un govern que s'ha compromès, que és lleial, i així ho ha de seguir sent, que els ciutadans de Catalunya puguin votar aquest mandat democràtic si això més endavant s'ha d'acabar transformant en una altra forma de suport, ja ho veurem. Eh, eh nosaltres som capaços de donar més estabilitat i més fortalesa al govern a la mesura que aquest govern sigui més lleial al que han decidit els ciutadans de Catalunya, perquè ens sembla que és la manera, la manera de, la millor manera de ser més lleials també als ciutadans de Catalunya. El temps ho dirà, les circumstàncies que vinguin diran quin és el paper que hem de jugar i a nosaltres no ens fa por res sempre i quan eh, sigui eh, per ser lleials als, als ciutadans de Catalunya i per treballar per ajudar els ciutadans. Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana, moltes gràcies A per haver estat avui amb nosaltres. Molt bon dia. Gràcies, bon dia.